qui parla la cançó és d'un noi de Sabadell que treballa a una presó tancant i obrint cancells. No era ben bé necessari, també fou casualitat. Va passar de llibertari a un treball uniformat. El que havia de ser un any acaba sent una vida i va caure en el parany d'un destí creat a mida. No pot sortir del cau, ja no és revolucionari. Avui vesteix de blau i se'ns ha fet funcionari. Un company molt missionari, també un tema de faldilles. Van fer d'ell un usuari entre cel·les, claus, manilles. Mora lladres i assassins, proxenetes violadors. A poc a poc fou descobrint que els polítics són pitjors. No pot sortir del cau, ja no és revolucionari. Avui vesteix de blau i se'ns ha fet funcionari. No pot sortir del cau, ja no és revolucionari. Avui vesteix de blau i se'ns ha fet funcionari. Un company molt missionari, també un tema de faldilles. Van fer d'ell un usuari entre cel·les, claus, manilles. Mora lladres i assassins, proxenetes violadors. Poc a poc fou descobrint que els polítics són pitjors. A presons de falsedat, veia clara cada dia el que és l'organitat i que és pura hipocresia. Un company molt missionari, ja no revolucionari. Avui vesteix de blau i se'ns ha fet funcionari. Molt bé, molt bé. Ja ho tenim, ja ho tenim. Vale?